viatge que ja ha començat molt bé i molt interessant amb una dona, la Anna Carreras, que ha començat els seus estudis com a enginyera a l'escola, la UPC. Però després, amb el temps, i ella ens explicarà més detenidament, ha trobat que l'agrada fer coses més artístiques, més artesanals, si podríem dir, amb la interactivitat, desenvolupant experiències interactives per a tothom. Benvinguda, Anna Carreras. Hola, bona nit. Moltes gràcies a tothom que fa possible l'AI Catalunya, sobretot en un espai increïble com aquest, que és la biblioteca. Soc l'Anna Carreras i soc dissenyadora i desenvolupadora d'experiències interactives. Aquestes experiències, habitualment, les que jo creo, són de gran format. Són espais, són peces, són instal·lacions que poden anar en escenografies de teatre, en escenografies de dansa o inclús algunes vegades han anat en espectacles de màgia, o que són peces que van a parar a museus per la museografia i amb les quals el públic participa, intervé, ens proposen que juguem, que les toquem, que les explorem. Són aquestes peces que no estan ben bé tancades, sinó que no mostren un vídeo pregravat, no mostren una música, uns sons enregistrats, sinó que evolucionen amb la participació de la gent que tenen al davant i es conformen o van creant-se en temps real, en aquell mateix moment, amb el que fa la gent. Per tant, proposen aquesta participació i interacció per part del públic. Ho deia la Patrícia, tot això ve la meva formació, com ha dit, és en enginyeria de telecomunicacions, però diria que des de ben petita a mi ja m'interessaven totes les arts plàstiques, les manualitats, tots els temes artístics, i va ser ben bé així. El meu primer projecte per acabar la carrera va ser un espai interactiu, multimodal, pensat per a nens amb autisme. Era un espai d'uns 5 metres quadrats, amb dues pantalles molt grans que reaccionaven en tocar-les, que responien també amb efectes visuals al moviment. Hi havia també un espai amb diferents materials que podies acariciar i tocar i que generaven so, i inclús una zona encoixinada que hi havia vibracions i tremolava i vibrava. Aquesta proposta, un espai interactiu, oferia entrar dins d'aquest entorn, dins d'aquest espai i explorar què passava a dins, què passava amb els sons, amb les llums, amb la música i com tot això s'anava relacionant i fent-se més ric. Jo diria que a partir d'allí i de veure les possibilitats del mitjà interactiu em vaig apassionar i a partir de llavors ja només he anat desenvolupant projectes d'aquesta mena, instal·lacions i experiències interactives. Us ho he dit, proposen, el Norman calça a la gent, en el nostre cas proposem que la gent s'aproximi i explori què passa en aquell entorn o en aquella peça que reacciona als seus moviments, als seus gestos, a les accions que fem. Aquesta és la part interessant, explorar totes aquestes propostes d'interacció. Una mica, a vegades la gent quan s'aproxima a aquestes propostes es troba coses noves que no ha vist mai i és en aquest moment que ha d'explorar-les. Però tampoc tenen per què ser molt complicades. Per exemple, ho veieu aquí, l'última instal·lació que he fet és una bicicleta del bicing que proposa que viatgem per les imatges dels carrers de Barcelona.
Com ho fa la gent, els visitants? Doncs s'enfilen des de la bicicleta i van en bicicleta. Si pedalen més ràpid, avancen més ràpidament. Si frenen, s'aturen. I si giren el manillar, giren per les imatges i viatgen a dreta o a esquerra. Com veieu, és una fórmula una mica diferent del que estem habituats a interaccionar amb els ratolins, teclats o amb els aparells mòbils que portem habitualment dia en dia. No, avui dia fem servir moltíssim. Tot això neix una mica, jo diria que les experiències i les instal·lacions interactives han esdevingut la meva passió perquè proposen aquesta part de disseny en què hem de pensar com seran, què respondran, quines accions hauran de fer al públic perquè allò generi una resposta. Tota aquesta part més humana, que al final és la més important, on nosaltres dissenyem, els dissenyadors d'interactius, per la gent, perquè disfruti, perquè participi, perquè jugui i perquè experienciï. I com en traiem del mitjà interactiu totes les possibilitats per crear una experiència que no podríem crear amb cap altra eina o amb cap altre mitjà. La segona part, un cop dissenyades les experiències, és crear-les i per això moltes vegades hem de programar o hem de fer coses d'electrònica i és aquesta part tecnològica que va canviant, evolucionant i que sempre és diferent per totes les instal·lacions que fa que haguem d'anar aprenent sempre i contínuament el mitjà que treballem. Inclús a vegades, si no existeix el que ens cal, doncs inventar-nos-ho. Diria que és aquesta unió entre la part humana, el públic, la gent i la part tecnològica, tot això hibridat, el que, per exemple, en el meu cas, m'ha fet que això es converteixi en la meva vocació. Pots seure, estàs a casa teva. Molt bé, merci. M'ha interessat molt que tu has arribat a tenir un treball com un artista, tu fas d'artista, ets un artista, però has començat des de la tecnologia. És com que has fet el camí invers, perquè la majoria dels artistes en la carrera artística de formació aprenen tècniques i una pot ser la part tecnològica, però tu has començat a la inversa. Com ha sigut aquesta experiència? Sí, vist d'aquesta manera jo crec que no és tan estrany el trajecte perquè es comença també des de la tècnica, des de l'aprenentatge de la tècnica del mitjà, igual que un escultor aprèn a fer esculpir, un pintor aprèn les tècniques de pintura. Nosaltres un dissenyador d'interactius, en el meu cas és claríssim també el paral·lelisme, comences entenent aquelles eines, explorant què et permeten, què no, i això et porta a cada vegada voler-li treure més suc, cada vegada voler-ho explorar més i per tant anar també a la part més creativa, més artística, a vegades més boja, per trobar coses noves i diferents. Clar, però jo crec que tu has trobat això ja després, perquè la carrera d'enginyeria de telecomunicacions pot ser que era molt freda, si es pot dir. Sí, allí no hi havia res relacionat amb això. Ha sigut una cosa teva. Crec que sí, que va ser com una inquietud. Jo ja estava interessada per temes això, molt d'arts plàstiques, de manualitats, ja des de petita, i al final el que vaig aconseguir és que amb el que sabia i els meus coneixements acabar realitzant coses que requereixen també d'inventar, de construir, d'explorar, de tota aquesta part que és més artística i manual. I també en relació amb la societat, perquè tu tens la tecnologia, la tècnica, la part artística, també per donar alguna cosa a la societat, perquè els projectes tenen un efecte en la societat. Explica una mica d'això. Molt bé. Alguns sí que estan pensats per realment fer propostes que millorin o que puguin ajudar al dia a dia. Hi ha dos enfocs i un exemple de projecte que evidencia molt això. Els enfocs és que treballem força en comunitat, tots els artistes de multimèdia o d'arts digitals, i compartim moltíssim en obert, amb aquestes llicències obertes, tot el que fem.
també els coneixements o els El desenvolupaments. projecte aquest de participació ciutadana, Sí. estic pensant en aquest. I en aquest es concreta moltíssim, és una pancarta interactiva que la gent es pot construir a casa. Nosaltres ja hem fet una feina prèvia i els donem... I era en el temps del 11... Sí, la idea va sorgir en el temps de tots aquests moviments, d'anar a les places, de veure com de creativa és la gent, de quines ganes que té d'expressar-se i com a les places hi ha moltes ganes d'enviar missatges i la gent coïa les coses i parlava molt en la intimitat de les cases amb les xarxes socials. Vam pensar com lliguem amb un equip de gent, vam pensar com lliguem aquesta part de xarxes socials a casa amb l'espai públic i amb l'espai col·laboratiu on hi ha moltíssima gent. Llavors la pancarta el que permet és que la gent se la construeixi a casa, és una pantalla així amb llumetes, que la dugui a les manifestacions preparada amb una placa solar i la gent des de casa pot enviar missatges que van apareixent allí. Per tant, estem lligant, en certa manera, aquest espai molt virtual i molt íntim de les xarxes socials amb l'espai públic col·lectiu de la ciutat. Construint un pont. Exacte. Realment perquè la gent està ara mateix molt individualista, està amb el seu mòbil aïllada una mica i ahí estàs donant la veu ja a connectar entre la privacitat i el públic. Exacte, utilitzant la tecnologia per una mena de vincle, de pont, intentant que fomenti noves maneres d'entendre el món, de participar, d'expressar. Sí, sí. Ara no és suficient ja anar a veure una exposició passivament. Explica una mica del projecte que estàs fent ara de Sherlock Holmes. Ah, molt bé, molt bé. Aquest és un projecte preparat pel mes que ve, es durà a terme al Teatre Maldà de Barcelona i estem preparant una escena del crim Sherlock Holmesiana, en un entorn com el Teatre Maldà, que és té una imatge molt així de Sherlock Holmes. La gent que conegui, tothom coneix una mica Sherlock Holmes, com a partir dels objectes i de l'anàlisi de l'escena del crim descobreix què ha passat en aquell escenari i construeix tota la narració del que ha passat en allí. La idea una mica és construir una escena del crim i que la gent pugui venir a explorar-la i un cop explorada ens expliqui la seva història del que ha passat. El que té d'especial aquesta escena del crim aquest cop és que els objectes estan connectats a l'internet de les coses, a l'Internet of Things, i estan connectats remotament a una escena del crim al Lincoln Center de Nova York pel Festival del Cinema, una escena del crim a Bangalore, a la Índia, a Los Angeles i fins a 60 països. Imagina, 1.000 narratives, 1.000 històries, milions d'històries poden sorgir, perquè cadascú construeix la seva història, és molt interessant. La part interessant és explorar com a partir d'un mateix escenari del crim físic, l'experiència de la gent és tan diferent segons el que fa o com explora, i amb aquestes connexions que construeix una història diferent, una narrativa diferent, i aviam què passa. Que bonic, que interessant. I ara jo he de llegir les preguntes de la gent. Jo voldria preguntar-te més, però... Ahora, alguien que dice, vi tus diferentes proyectos y mi favorito es My City, My Playground. ¿De dónde nace la idea de transformar y jugar con las ciudades? Molt bé, molt bé. Aquest projecte precisament és això. Jo he estat vivint aquest últim any a Brussel·les, entre Brussel·les i Barcelona. També he viscut a altres llocs del món. La idea era poder veure les ciutats d'una altra manera i quina manera més divertida d'aproximar-se a les ciutats i als racons que tenen i explorar-les que fer un joc, convertir les ciutats en un joc. La proposta és trobar espais de la ciutat, diferents espais de la ciutat, enregistrar-ne un vídeo i a partir de seleccionar uns edificis o uns bancs o un semàfor, aquell espai de la ciutat es converteix en un lloc on cauen elements, reboten, xoquen, inclús els vianants i els cotxes també fan que rebotin les coses i tot esdevé un joc situat en un lloc físic real de la ciutat.
Però és increïble perquè estimula també la creativitat del jugador. Totalment. Les narratives personals també es projecten ahí. Sí, està obert a que la gent es creï el seu propi joc i per tant proposi jocs a altra gent, explori els que li venen de gust o trobi diferents i redescobreixi diferents racons de la ciutat que potser sempre passava per allí però els veu d'una manera nova i diferent. És aquesta la proposta del joc. Una altra vegada fent un pont entre el virtual i el real, el món real. Una pregunta, Jeff pregunta, has Anna had an opportunity to help any children that have sensory impairments, blind, deaf, autistic, and how do they react to these installations? Okay. Should I answer? No, tenim traducció a l'inglès, Jeff entendrà. Perfecte. L'espai pensat pels nens autistes era un espai amb molt poques pretensions. Són uns nens que es desconeix moltíssim encara la malaltia. La pretensió no era d'entendre res ni descobrir coses noves, sinó donar-los un espai amb estímuls controlats on poguessin passar-s'ho bé i disfrutar. Hi ha moltíssima recerca, també a nivell acadèmic, sobre això. S'estan fent moltíssimes coses amb musicologia i amb colors pels nens amb autisme, de diferents nivells d'autisme. S'estan utilitzant moltíssimes coses d'aquestes també per nens amb visió reduïda o amb ceguesa, etc. Sí que és tota la part d'intentar altra vegada utilitzar la tecnologia no perquè sí, sinó per donar-li un sentit i poder crear unes experiències que aportin, sumin millorin la vida de la gent. Sí, en aquest cas. Una altra pregunta, tens moltes. ¿Cómo te imaginas el futuro uso de las tecnologías interactivas? Uy, Dios mío. Caram! Quina pregunta. Gran pregunta, molt bé. Doncs el que sí que he vist és que hem passat per una època molt, molt digital i el que sí que crec és que, abans ho heu mig insinuat, que tornarem a la fisicalitat de les coses. Les interfícies han estat molt digitals, ha estat molt digital, però ara ens aproximem altra vegada molt més amb coses tangibles, amb coses que podem tocar, amb gestos... Internet of Things és això, d'alguna manera, no? Les coses que també toquem... Sí. En les instal·lacions, que no és tant els objectes del nostre dia a dia, sinó, o també com interactuem, serà això, serà que tot intentem que sigui més senzill. Jo espero que sigui més senzill. Moltes vegades quan la gent alguna cosa no funciona, no respon, es pensa que no en sap, quan a l'hora de la veritat és que no ho hem dissenyat bé, no ho hem pensat bé. Aquesta part d'anar cap a la fisicalitat, d'anar cap a que les coses siguin més senzilles, que siguin més naturals, crec que la reprendrem. I sobretot la part física de tocar i més humana. Lo tangible, com el de Norma. Exactament, sí. Molt bé, moltíssimes gràcies, que interessant, que coses més boniques fas. I ara, solament per un moment, et deixaré marxar, tornar al teu seient. Molt bé. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Thank you.